donar-li forma a la massa i escollir entre la gran varietat d'ingredients. Així és com les pastisseries de la zona preparen des de fa dies el dolç més típic de la revetlla de Sant Joan. La coca farcida i la ratllada coberta de crema són les més demanades per aquesta diada, juntament amb la coca de cabell d'àngel i la de cobertura de massapà. El nombre de vendes segueix la dinàmica d'anys anteriors i incrementa un 15% en els dies previs a aquesta festivitat. Les diades funcionen força bé, no ens podem queixar del tot. O sigui, fins i tot anem cada any pujant una miqueta, poca cosa, posa un 5, un 10%, però anem incrementant les vendes. Els clients el que pensen és, ostres, durant l'any, mira, anem fent, no? O sigui, entre setmana anem fent, però per Sant Joan una bona coca. Les pastisseries tradicionals lluiten per sobreviure davant les industrials i els grans supermercats que venen coques de Sant Joan des de fa un mes. A la província aquesta competència pot arribar a vendre unes 30.000 coques aproximadament. Un mes abans de Sant Joan te'n vas a un supermercat d'aquests macros i trobes palers de coques de Sant Joan. I quina és la sorpresa? De crema. Dius, ostres, com pot ser? Si jo la crema la faig avui i demà torno a fer de nova, i aquí se tiren un mes, perquè un mes després de Sant Joan encara n'hi ha. El problema el tenim amb això, amb els pastissers que han anat, per desgràcia, ens han anat deixant. Què farà aquesta gent? Aniran a una pastisseria? Aniran a una fleca? Una qüestió que preocupa els pastissers artesanals de la zona. Tot i això, la venda de coques d'aquests establiments durant els dies previs a la revetlla de Sant Joan està més que consolidada.